Con la falla està avui d'obres, i així el que no corre bola, no ens quedarem ni les sobres del que hi ha a la vidriola. Estem en directe en Wagner Television en el taller de l'artista que farà la falla de Borrull Socors per enguany, i ens va explicar en què consisteix el projecte. La falla d'enguany és una falla molt currada perquè tinc un grup de gent que estan organitzant un tema genial. Va sobretot l'economia i el lema és trenquem la vidriola. Els xiquets pràcticament ben xicotet ens ensenyen a que n'hi ha que ahorrar, a que no malgastem i tal, però ens han posat en mans de 4 polítics i de 4 gens d'aquests personatges que estan manejant el món i ens estan portant a la deriva. A la deriva en qualsevol treball en les falles s'imaginen. Entonces anem a tratar coses a nivell local o a nivell internacional o a nivell nacional. Això és de què va la falla més o menys. Serà un poquet estranya, no serà la típica falla del seu centret, del rematet i tal. Hi haurà un poquet més d'escampada de lo normal. Jo crec que quedarà bé i pegarem el col. No? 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 Pues això és la que va a la falla de Socors, una escampa d'estalviar dels xiquets i un colp que ens donaran, no? Jo crec que sí. A mi me'l peguen segur, vamos. El colp a mi me'l peguen segur. I la falla també ha estalviat a l'hora de pagar a l'artista? La falla està portant a ser super. Cada mes, pam. Cada mes, pam. Cada mes, pam. Cada mes, pam. Despedim la connexió des de Wagner Televisió, ja heu vist el contingut del projecte de Borrull Socors per enguany. Ara només falta que l'artista plante la falla i la falla estiga contenta. Escolta, això és precís, és que jo porto esta, per si cas. A mi m'han dit que tinc que parlar del loro del Rin. Això és un loro del senyor Rin, que el tenia i parlava, perquè era un loro. I com... No, com és que jo tenia una altra versió, l'or del Rin. Ah, és l'or, perdó. No, l'or del Rin. L'or del Rin era un or que tenia el del senyor Rin, i ahí plantava les seues carxofes i les tomàquets. No, crec que està mal encaminat. No és l'or. Jo crec que l'or del Rin se refereix a que quan fan la festa de la cervesa, després se'n van tots al riu a pisar. Entonces van a pisar al Rin. Al Rin. Entonces, com el pisume, sor i tal, pues és l'or del Rin. Jo crec que és això, no? Per ahí, no? És per ahí.